Ja totes, ser l'últim en intervenir té l'avantatge que pots enriquir la teva intervenció amb totes les coses que s'han anat dient al llarg del matí. I, de fet, algunes de les coses que jo us comentaré s'han anat dient en les intervencions precedents a la meva, i en aquesta mateixa taula també han sortit coses. A mi m'agradaria parlar-vos de com fem la coordinació entre els serveis socials d'execució penal i els serveis socials bàsics. Penso que el tema donaria per molt i per aquest motiu m'agradaria, més que fer una exposició molt pautada, m'agradaria convidar-vos a fer una reflexió conjunta sobre la manera com estem treballant i de quina manera podem millorar la manera com ens coordinem entre els serveis socials penitenciaris i els serveis socials bàsics. Per aquest motiu intentaré desgranar dues grans idees. La primera, quines són les necessitats, intentar descriure per sobre quines són les necessitats compartides que tenim entre els serveis socials d'execució penal i els serveis socials bàsics, i com a segona idea pensar de quina manera podem transformar aquestes necessitats en oportunitats i de quina manera podem transformar les oportunitats en objectius operatius de treball que ens permetin avançar. Llavors, estructuraré la meva intervenció a partir d'aquests dos eixos. En primer lloc, quines necessitats compartim? Home, jo penso que la primera necessitat que tenim és quan una persona ingressa a la presó, tenim la necessitat de compartir informació. Informació que ens arriba normalment des dels serveis socials bàsics si la persona que ingressa o bé la seva família ha tingut un contacte previ, i aquesta informació la necessitem, més enllà de per fer la classificació, que també la necessitem per fer un bon diagnosi social, per establir un pla de treball i per intentar reduir l'impacte que genera una situació d'empresonament en el nucli familiar i el nucli social. Pensant sobre el tema, creia que també teníem la necessitat d'acordar objectius de treball comuns entre serveis socials i serveis socials penitenciaris per evitar duplicitats, evitar solapaments, tenint en compte que, com sabeu, el nostre és un paper d'enllaç entre la institució i el seu entorn, entre el dintre, si em permeteu, i el fora. En aquest sentit, penso que és important el treball en xarxa. Aquesta és una idea que ha sigut recurrent al llarg del matí. És important el treball en xarxa al llarg del compliment de la condemna per intentar treballar aspectes concrets que requereixen un abordatge, i considero que s'ha de fer posant la família, si voleu, al centre de la intervenció. Aquesta és una idea que havíem anat parlant al llarg de la preparació de la jornada i que jo estic personalment alineat amb això. Com us deia, el treball en xarxa ha de ser per reduir l'impacte que genera una situació d'empresonament en el nucli familiar, per potenciar la implicació de les famílies en el tractament penitenciari, i m'agradaria puntualitzar en aquells casos en què sigui possible, perquè sabeu que no totes les famílies tenen el mateix perfil ni tenen el mateix posicionament, i com no, per treballar aspectes que s'estan donant en els entorns familiars i socials que tenen a veure amb el tractament que estem fent des de dintre dels centres penitenciaris. I en darrer lloc, en la línia del que comentava la Susana, tenim la necessitat compartida també de treballar la transició entre la presó i el retorn en la vida en comunitat, i des d'aquest punt de vista crec que hi ha tres idees que són importants. Una l'apuntava la Virgínia en la seva intervenció, que és treballar des de la prevenció per evitar aquesta mala praxi terrible de col·locar patates calentes o fer processos de desinstitucionalització a correcuita i treballats des de l'urgència. A més, penso que la coordinació és important per activar recursos que poden empènyer processos d'inserció, i com no per treballar la vinculació dels interns i de les famílies amb recursos de l'exterior, siguin serveis socials bàsics
o siguin entitats de l'entorn, que com ens diuen els acadèmics també són factors que influeixen de forma positiva en el procés de reinserció social. Per tant, queda clar que els serveis socials bàsics i els serveis socials d'execució penal tenen un objectiu de treball compartit i que la coordinació s'ha convertit en una necessitat diària del nostre treball, de manera que estem obligats, i subratllo la paraula obligats en tant en quant a obligació tècnica, de convertir les necessitats en reptes de treball operatius que ens permetin avançar i ens permetin posar la mirada llarga. I des d'aquest punt de vista també m'agradaria apuntar-vos algunes idees. En primer lloc, i sobre aquesta passaré ràpid perquè és un tema que ha anat sortint, cal entendre que el treball en xarxa no és una opció, sinó que és un requisit que és cop substancial en la nostra feina. Cal entendre també que la complexitat del dia a dia ens obliga a treballar la derivació a partir de protocols específics que ens permetin treballar amb eficiència i amb eficàcia. I si no els tenim, aquests protocols els hem de fer. És a dir, hem d'afegir a la nostra feina diària aquesta part de reflexió i de pensament i elaborar aquests mecanismes que ens poden ajudar a sistematitzar la derivació i fer-ho d'una manera adequada. Molt ràpid i no entro. Ubicar la persona al centre de la intervenció. Ha anat sortint abastament, per tant penso que no cal explayar-se. També penso que tant els serveis socials com els serveis socials d'execució penal tenim feina. M'explico. Penso que els serveis socials bàsics han d'entendre quina és la dinàmica de funcionament dels centres penitenciaris. En tant en quant, els nostres serveis tenen una singularitat que requereix ser entesa i ser explicada per part nostra, també. M'estic referint, un exemple ràpid, com funcionen les dinàmiques d'aproximació a la vida en llibertat, com funcionen les dinàmiques permissives, que moltes vegades dificulta aquesta mateixa dinàmica la vinculació amb recursos, assistència a visites, activació de recursos, en quins moments els interns estan al carrer i en quins moments estan al centre penitenciari. I penso que els serveis socials bàsics també haurien de plantejar-se treballar des de la singularitat del perfil de població que tenim als centres penitenciaris. De la mateixa manera que els serveis socials bàsics ja treballen des de la singularitat cap a d'altres col·lectius, com per exemple pot ser la gent gran o els discapacitats o les persones víctimes de violència de gènere, penso que caldria obrir una reflexió al voltant d'aquest tema, no? de tractar les persones privades de llibertat també com un col·lectiu específic. I de la mateixa manera, penso que els serveis socials d'execució penal hem de fer un esforç per explicar-nos com som, per explicar-nos, per obrir-nos, amb l'objectiu de trencar estereotips cap al perfil de població que nosaltres atenem. I de la mateixa manera penso que hem de ser capaços d'entendre quines són les funcions que tenen els serveis socials bàsics. Quines són les funcions, quines són les característiques, quin és el seu sistema de funcionament, quines són les vies d'accés, entendre que els serveis socials bàsics no tenen una vareta màgica que ho soluciona tot i sobretot evitar aquests processos de desinstitucionalització fets amb calent i fets amb urgència, com deia abans. Clar, direu, molt bé, i tot això com ho fem? Jo m'he agafat la llicència de fer algunes propostes que penso que poden ser útils per pensar en aquest sentit. D'una banda, penso que necessitem crear espais de coordinació entre serveis i professionals que ens permetin avançar en aspectes concrets
És a dir, abans he parlat de necessitats, doncs penso que hauríem de ser capaços d'identificar aquestes necessitats i en espais compartits de professionals poder-los treballar. I tot plegat amb la idea d'avançar cap a un model de coordinació propi, emmirallant-nos en experiències que ja estan funcionant. A l'hora de la pausa, la Núria em deia que hi ha models als països escandinaus que permeten que hi hagi un continu en la intervenció entre serveis socials d'execució penal i serveis socials bàsics. Aquí també tenim experiències. L'experiència interdepartamental entre el Departament de Treball i Afers Socials i el Departament de Salut penso que també pot ajudar-nos en aquesta línia. La Virginia fa que sí amb el cap, segur que els acadèmics també poden donar-nos pautes que ens puguin ajudar. Però en definitiva jo penso que és important anar cap a un model que ens permeti regirar algunes de les situacions que tenim actualment. Per acabar, penso que com a conclusió ens hem d'entendre que el treball en xarxa és una oportunitat, previ reconeixement de que existeixen unes necessitats compartides. Hem de treballar des de la prevenció obligatòriament, no podem córrer, hem de fer-ho, hem d'avançar-nos als problemes que poden venir, hem de situar la persona al centre de la intervenció i, per últim, hem d'avançar cap a un model de coordinació propi. És difícil? Sí. És possible, també. Jo penso que al final és qüestió que ens posem a treballar i com deia el Newton, intentar fer-ho perquè és per veure-hi més enllà. Gràcies.